un augment de inversions bàsicament lligat als barcos que hem de comprar, que estem comprant, i un augment d'EBITDA moderat perquè ja estem tenint importants marges en aquest moment. El negoci minorista, degut a estratègies de dual fuel i d'eficiència comercial, preveiem moderats augments de la inversió i augments d'EBITDA. I Amèrica Llatina, ja els he explicat abans, augment d'inversions i augment d'EBITDA. Al llarg de 2013, l'evolució econòmica internacional va estar marcada per una millora generalitzada de l'activitat en els països desenvolupats.